La presó Model s'inaugurava fa 122 anys. El 1904 obria un nou centre penitenciari que, en aquell moment, quedava molt lluny de la trama urbana residencial. La Model va néixer amb la voluntat de ser una presó modèlica, d'aquí el nom, amb un gran cos central del qual sortien 6 galeries amb centenars de cel·les. Els primers interns hi van arribar procedents de l'antiga presó de Reina Amàlia, al Raval. Amb el pas de les dècades, i mentre la ciutat creixia al seu voltant, la Model es convertiria en un dels espais més simbòlics de la repressió a Barcelona. Durant el règim hi van ser empresonats milers de presos polítics, fins i tot desbordant la capacitat de les instal·lacions durant la postguerra. La presó també va ser escenari de nombroses protestes i motins, especialment durant la transició. Tot i que el plantejament urbanístic ja preveia la seva desaparició des dels anys 70, la Model no va tancar definitivament fins al 8 de juny de 2017, un dia abans que es complissin 113 anys de la seva inauguració. Quines històries coneixes relacionades amb la presó Model? Et llegeixo els comentaris.